Bé, estem en el camí que se'n diu del dipòsit, sobre Badalona, sobre Can Ruti. L'altre dia plovia, que vam venir amb l'Eduard, i vam donar mitja volta per no mullar-nos massa. Ara tornem, amb un dia bastant espectacular, tornem a intentar fer-ho, a donar la volta fins a la Torre de Guaita o fins que creguem oportú. Anem a la descoberta. Aquesta pedra en diuen la pedra mare. Aquesta pedra és un símbol perquè va ser de les primeres pedres quan es va començar a excavar aquí, a veure si això servia per pedrera. La van trobar i la van deixar aquí. A 30 metres d'aquí hi ha la caiguda en sec de 100 metres de la paret de la pedrera de la Vallençana, que ara actualment s'aprofita per guardar deixalles, ja no està en explotació, va acabar la concessió. Però farà uns 50 anys es començaven a treure pedres d'aquest tipus i d'aquest tamany en aquesta pedrera. I aquest és un testimoni que ha quedat enmig del bosc. Abans això estava pelat i no hi havia aquesta vegetació. I estem, perquè ho entengueu, al canto. Estudieig. Seguim pujant pel camí que voreja la pedrera Vallençana. I un detall, veieu aquí que estic rodejat de romaní en flor. D'això se'n diu flors mel·líferes, perquè estem gairebé a l'octubre i estan florint, cosa que no hi ha gaires flors que floreixin a la tardor. I això permet a les abelles, com jo n'estic veient aquí, potser el detall no es veurà, però aquí hi ha abelles que s'estan aprofitant d'aquestes flors. Són flors molt petites i un pensarà, carai, millor que anessin a les flors grans, com els gladiols o les margarides. No, aquestes flors, pel petites que són, estan carregades de pol·len i nèctar. I les abelles se n'aprofiten d'això. Les poques abelles que encara queden, perquè i borinots, allà tens un borinot, no sé si es veurà que queda a l'ombra, aquí s'afarten de pol·len i nèctar, i això fa que les colmenes, que n'hi deuen haver poquetes, però alguna deu haver-hi per aquí, doncs puguin anar subsistint perquè l'hivern és molt llarg. Flors mel·líferes. I n'hi ha a l'hivern, de flors mel·líferes, que ens passen desapercebudes perquè són molt petites i venen gairebé d'herbes, com els caps blancs, per exemple, o la rabanissa groga, la rabanissa blanca. Estic reptant per passar per la valla. Ara estic en terreny il·legal, però no veu ningú, això. I ara m'acosto al canto de la pedrera. Allà estan treballant, aquí sota, estan posant terra. Aquí hi ha bales d'escombraries colgades. Allà hi ha runa, i en aquesta terra, aquí sota, hi ha bales d'escombraria, les estan tapant amb terra, perquè d'aquí cents d'anys, doncs això ja s'hagi compostat, podrit i macerat, i es pugui reintegrar. Aquí hi ha un camió que ara està preparat per carregar més terra i transportar-la dins de la mateixa pedrera amb un lloc adient. Tornarem. Aquí hi ha ma germana, que està patint perquè m'hi han anat
a un lloc prohibit, il·legal i perillós. I ara tinc que reptar. Tinc un pam, només té... A vegades l'aventura requereix de fer aquests esforços de senglar. Aquí veiem dos plantes que punxen molt i fan quasi de barrera natural. Aquí és l'argelaga, amb unes punxes molt grans i separades. I aquesta d'aquí verda, és l'agrosa, amb unes punxetes més petites i més juntes. L'argelaga, que aquí veiem una planta seca d'argelaga, es feia servir a pagès perquè feien com uns rams, d'argelaga seca o semiseca, i és el que es feia per saltar, per escatar la pell del tocino quan es feia la matança, que es necessitava algú molt aspre, i feia com el que ara serien raspalls de puntes, diguéssim, pues, a pagès, que tots ho sabien, feien servir turundes d'argelaga. Aquí tenim una altra també que és barrera natural, que és el garric, de la família dels quercus, com les alzines, però que també és molt punxosa. Aquesta és més dolça de tocar, que és a la cirereta d'arbós, amb llatí Arbutus unedo, que ara començarà a donar el fruit. Aquest és fruit que ha sortit a destemps, que s'ha assecat, però ara, quan vingui la tardor, tornarà a donar fruit i cireretes que es podran menjar. Estem al turó del poblat ibèric de les Maleses, entre Badalona i Mollet, Montcada, la Llagosta, o sigui, el que és el Vallès i el que és el Barcelonès, entremig. Aquest poblat data d'entre el segle IV-V abans de Crist fins a l'any 200 després de Crist. Aquestes restes de vivendes tenen uns 50 metres quadrats de planta i tenien 3 habitacions. Dintre d'aquest poblat hi ha una característica molt important, que té una vista privilegiada per veure altres poblats ibèrics que hi havia a la zona. Per exemple, allà al fons, a gairebé tots els turons importants, hi havia un petit poblat. Allà està el del Castell Ruf, que ja vam fer el vídeo una vegada. I al darrere meu, doncs, hi hauria el poblat ibèric de Santa Coloma, hi hauria el de Can Guillemí, hi haurien diversos turons que estaven habitats per tribus, que eren els laietans. Quan van entrar els romans, va començar la seva decadència. No se sap ben bé per què van abandonar aquests turons, però possiblement és fàcil d'entendre que la pressió dels romans els foragiters els hi fes la vida bastant incòmoda, tot i que eren una civilització
preurbana, que ja tenien distribuït dintre del poblat, s'han trobat restes de lo que era un forn de pa i una forja. Curiosament, ja fonien la mena per treure material de ferro i poder fer utensilis o armes. I això doncs, els feia doncs, ser un poblat que va durar aquí 600 anys, que déu-n'hi-do. Aquesta part d'aquí sembla que aquí hi havia algú bastant poderós perquè tenia una casa bastant més gran per l'estructura. I sembla que s'acabava el camí, perquè això feia com un carrer amb cases a banda i banda. Total, la total de la superfície eren 3.322 metres quadrats que ocupa aquest poblat, que està situat a 420 metres d'alçària. D'aquí es veu perfectament Montserrat i tot el Vallès. Avui és un dia sensacional, hi ha molta vista, encara es podria estar més net, però déu-n'hi-do. I fa fresqueta aquí dalt. Les històries que he llegit sobre les maleses són d'allò més interessants. Sembla fins i tot que els fenicis, no diguem altres tribus del nord d'Àfrica, però els fenicis que venien de lluny, ja coneixien aquest poblat i venien a negociar per temes de metal·lúrgia i tema de vi. També coneixien ja la tècnica per fer vi. I a canvi donaven dones a canvi. I aquí tenia fama aquest poblat de tenir unes dones molt guapes, seleccionades, moltes venien de la cautivitat. Però això, en aquells temps, no era punible, era una cosa normal. I aquí hi havia unes dones guapíssimes. Possiblement, d'aquells gens laietans, ara tenim aquí a Badalona també dones molt guapes. Vés a saber si ve del Toló de les Maleses.